m'has vist aplicat als papers. Et deixa aquest grapat de manuscrits. Mai no he patit entre pressa i afanys, com ara, en fer el mural del meu poble, mentre al carrer, a la platja, em cridava amablement la vida, la catàstrofe. Et deixa això i aquest grapat de pedres. Potser serà el meu llibre darrer. Tan sols per ell vivia i alenava. M'han reportat alegries petites i dols molt greus. A tu te ho deixa tot. He intentat, amb la lletra petita, el brusc mosaic del patiment d'un poble, que vigilant espera l'alegria. No és testament, car els meus morts no testen. És manament i és potser testimoni. Amb tot, farà el que estimes de tot. Ran de la mar, aquesta mar terrible que ha acompanyat el meu afer. Un jorn el cremarà i espargirà la cendra damunt la mar com un cadàver dolç. Et quedaràs sols un pessic de cendra i jo seré content sota la terra. Es refarà el mural amb la carn nostra, de carn, de punys, cordelles i banderes. Adeu, amor, Isabel. L'endemà et sorprendrà recitant unes síl·labes. T'estime molt i agraïsc la companya que en tu he trobat en hores de combat.